Sí, de fet ara el Daniel ens farà la següent xerrada. El Daniel està representant aquí a GoPixel, com tots sabeu, i també parlarà de l'experiència de Raimat. I el Roger i el Bernat són de la part d'Espascat. Recordeu al principi que dèiem que aquests dos anaven en tàndem, en parella d'un proveïdor de serveis i una empresa final com a usuària final. Ells han fet este tàndem d'aquest projecte. Llavors, ells ens han explicat el desenvolupament del projecte i ara ens explicaran des de GoPixel i Raimat quin benefici n'han extret, quina experiència n'han extret, i és el que deia una mica que ha sigut la llavor, la base del que possiblement s'acabarà desenvolupant més. Bé, està sentat, no? Això és molt cruel, que ho saps. Ho sé. A part he fet un cafè. Fem la propera reunió per aconseguir que sigui directe. La sala és nostra i que intervenir. Bé, gràcies a Innovi per acollir igualment la jornada, encara que estiguem asseguts. Sí, perquè soc bastant de caminar i tal, i volto bastant. Primer de tot, començaré pel final, que és una miqueta l'agraïment. Hem de pensar que, bé, estem treballant amb teledetecció, en el meu cas, des del 2010 amb AgroPixel, anteriorment a Raimat, des del 2006 ja es va fer la primera captura d'una imatge de QuickBeer en aquella època amb el José Antonio Martínez Casasnovas de la UDL i de l'ETSE, d'agrònoms, vaja. I ara l'agraïment ve perquè tants anys després que havíem treballat amb Landsat, Landsat 7, Landsat 8, llavors va sortir Copernicus, vam començar a tenir imatges a 10 metres, encara utilitzàvem el Cent2Core, no sé si us sona això, que era per corregir les imatges satèl·lit. Estàvem gairebé un dia de processat d'un ordenador dels bons només per poder tenir una imatge, que semblava allò que digués, és brutal! I agrair l'esforç de l'institut, tal com deia el Pep i l'Estefania, de dir, ostres, llancem un satèl·lit que realment millori el que ara és brutal com a tal, que és un Sentinel, que ens millori això. I a més, penso en un reteig, que un reteig està en una banda oblidada del Copernicus, oblidada, amb una resolució molt més alta, i jo crec que a nivell agronòmic no el tenim prou estudiat perquè no tenim imatges, però penso que pot ser una banda molt interessant a nivell de maneig. Avui no explicaré res d'això. Avui em centraré... Ens coneixem, jo conec moltes cares, n'hi ha algunes que no, però ja sabeu que estem fent temes de digitalització, sabeu que fem molts temes de teledetecció, fem molts temes d'aplicacions, etcètera, però avui em volia centrar una miqueta al per què de tot això. I seguint amb la broma del Pep, que no em voldria ficar un nom toque, però no voldria ficar aigua al vi, però evidentment no són tot bondats. I per tant, aquestes tecnologies jo penso que són brutals, per això estic treballant amb elles des de fa tants anys, però també hem de ser molt curosos de com les utilitzem i del per què les utilitzem. I jo crec que aquí és la feina de la part tècnica de saber entendre i de saber veure el per què les podem utilitzar, però també el per què no les podem utilitzar. I el Joan Maria ho deia, diu, ostres, cuidado, perquè això, que la profunditat... Ell ja ho sabia que la profunditat era 5 centímetres, del cas de mare, però al final és que la gent entengui fins a on el podem utilitzar. I, evidentment, és un inici, 5 centímetres és l'inici, i tot això anirà cap a més, i això ho utilitzarem d'aquí uns anys, a 30, 40, és igual, els que siguin, a la que realment la profunditat necessària. Amb això vull dir que totes aquestes eines estan molt bé, però hem de ser curosos en el seu ús. Quan vam parlar amb Espascat, que és l'altre agraïment, que van dir, ens agradaria tal, i ostres, quan ens vam conèixer, també se t'obre la llum, i dius, noves mirades totalment diferents i sortir una miqueta del que nosaltres només coneixem, que a vegades ens encabotem allà, no sé si en diu encabotar aquí, però el que sigo, sí, s'entén.
i ens costa veure més enllà, no? I aquestes mirades dius, ostres, és veritat, no? Per què no ho podem fer? I per què no ho podem fer utilitzant noves tecnologies, noves eines? Tothom parla d'intel·ligència artificial i tal, que en podríem discutir, que al final són algoritmes que estan al nostre servei per poder, diguéssim, millorar una computació i millorar uns resultats. I vam dir, escolta, fem aquest repte. I avui l'únic que explicaré, per ser que no m'havia d'enrotllar, Déu-n'hi-do, explicaré el perquè d'aquest projecte, d'acord? Nosaltres quan anem a camp, o la gran majoria de vosaltres quan aneu a camp, el que veieu és això. Això està clar, no? Tu vas a camp, aquest és el superintensiu que dèiem de Metllers, per cert, i el que veiem és això, no? I metros, i quilòmetres, i hectàrees, i parcel·les, i molt, i molt, i molt. I arriba un moment que, evidentment, hem de ser capaços de discernir una zona bona, una zona on tens un problema, una zona on realment has de fer una actuació. Al final has de elaborar un pla d'acció de reg, de fertilització, de maneig, de poda en verd, etc. Per tant, aquesta visió de tots aquests metres i quilòmetres i hectàrees, moltes vegades ens la dona la teledetecció. D'una forma molt més visual, d'una forma molt més entenedora per saber quines són les zones diferents que tinc dintre una parcel·la. Això està molt bé, això és una imatge, en aquest cas és Raimat, ja que hem fet el projecte Raimat, doncs la imatge de les 2.000 hectàrees de vinya de Raimat, aquí hi ha 3.000 hectàrees en total, on una miqueta es veuen totes les diferències, és una miqueta que vegueu, que també tenim vergonyes i també ens passa de tot, però que vegueu l'ús d'aquestes eines a nivell de grans superfícies. Sempre parlem de la variabilitat i aquestes imatges, evidentment, ens han de facilitar veure les diferències que tenim dintre de la parcel·la per poder realment anar, a el que deia el Roger abans, a la zona de la parcel·la que a tu més t'interessa. Però cuidado. L'aparició de lo que serien aquests satèl·lits ens facilita això. Això és tot el Penedès. Això és el registre vitícola de Catalunya, amb una imatge, en aquest cas un índex vegetatiu, de totes les vinyes de lo que seria el Penedès. I ja es veuen totalment diferències, no? Aquí podríem començar a parlar d'una gestió macro. Però, clar, està molt bé, però anem a maneig. Som tècnics, anem a maneig. Això està molt bé, però anem a baix. Anem a la parcel·la. Això és el que descarreguem d'un Sentinel. En aquest cas és el T30TBG, d'acord? D'una data, aquí hi ha el TCI a sota i un índex, l'NDVI, he posat l'NDVI perquè vegeu que és l'índex vegetatiu per excel·lència que utilitzem, és igual, és perquè ho vegeu. I això són les dades en brut de l'índex. Moltes vegades ara s'està difonent moltes plataformes on te donen gairebé gratuïtament les imatges de vigor. Perfecte, és l'ús d'aquestes eines genial, però, cuidado, veieu aquests colors? I aquests? I aquests? Cuidado, perquè totes aquestes imatges és la mateixa, és aquesta. Sí? Molt bé, és fantàstic. Però cuidado perquè tenim moltes diferències en funció de com fem la classificació, com caracteritzem aquestes imatges. Per tant, a lo que anem. Realment el que ens interessa ara aquí és dir, ei, jo tinc la imatge de vigor, és fantàstica, molt bé, anem a caracteritzar-la. I malauradament, la intel·ligència artificial, ni els robots, ni res del que ens estan dient encara, arriba aquí. Arribaran, però de moment no. Per tant, encara hi hem d'anar nosaltres. I aquí el que hem de fer és caracteritzar aquestes zones, d'acord? Per tant, nosaltres a nivell tècnic què fèiem? Teníem la imatge de vigor, descarregàvem, fèiem una classificació per tota la finca i després anàvem parcel·la a parcel·la i veiem les diferències dintre la parcel·la i també les comparàvem amb tothom. Llavors, anàvem allà i dèiem, molt bé, això és blau, això és verd, això és vermell, aquí baix tenim cirerers. Els veieu, cirerers? Els 4 dels vinya i els 4 de... per cert, cedida per una companya, i els 4 de baix són cirerers. Els cirerers ens passa exactament el mateix, aquest cultiu arbori, hem d'anar allà i caracteritzar. Important, per què? Perquè la floració en cirerer, ja sé que a la majoria sou vinya, però en floració amb cirerer, com no tinc exactament el vigor, el que és la claritat de la flor serà un drama.
d'acord? Per tant, això és molt important pel sector. Però està clar que he de saber on estan aquestes zones, per dir això sí i això no, això sí i això no. I això és a nivell tècnic, nosaltres anar allà i dir això ho pinto d'aquest color i això ho pinto d'aquest altre, d'acord? Com ho fem? Clar, fins ara anem amb aplicacions mòbils, potser no adaptades al que estem fent, però anem amb aplicació mòbil i bombardegem tota la parcel·la amb punts. La bombardegem. Sí que és veritat que per fer segons quins controls de maduració i tal, doncs anem acurant i llavors busquem els punts que més ens interessa, d'acord? Quin és el benefici al final del que estem buscant? De poder fer aquest càlcul, aquí dic automàtic, però ara cuidado perquè ho explicaré, perquè no és automàtic. Aquest càlcul d'aquestes zones de forma automàtica. Però això, nosaltres a nivell tècnic hem de ser capaços de saber per què utilitzarem aquesta imatge. I en funció del per què utilitzarem aquesta imatge, generarem i li direm, no, aquí vull 2 zones, no, aquí vull 3 zones, no, aquí vull 5. D'acord? Hem de ser capaços de dir, amb aquesta imatge de vigor, jo què vull fer? No ha de ser generalista, la pots utilitzar de forma generalista per com està la teva parcel·la, però realment l'has d'utilitzar per alguna cosa, d'acord? Per fertilització, per fer planificacions de reg, per fer el que vulgueu. Però el que està clar és que has de saber per què l'utilitzis i en funció del per què la vols utilitzar generaràs 2 zones o 3 zones. És un punt que hem de millorar, per exemple, que la tenim pendent una miqueta, és el càlcul d'aquestes zones. D'acord? Aquestes zones les podem calcular com hem vist abans, amb molts mètodes. D'acord? Per tant, és un tema que el que hem fet és que tu puguis bellugar i generar-te la teva zona en funció de la que tu coneixes la teva parcel·la. Per això és l'important encara de conèixer la parcel·la. Això d'estar-nos al sofà i gestionar la nostra finca, bueno, a vegades ho vas sentint por ahí i penses, mare de Déu, aquestos... Però bueno, és així. Una altra cosa interessant de l'aplicació és que ens localitza aquests punts de mostreig òptims. Evidentment, hi ha un model aquí al darrere que evidentment s'ha de millorar. Sempre. Vull dir, no ens tanquem amb que només això i anem aquí només. No. Siguem una mica crítics. La idea d'aquí fins i tot és que puguis moure tu aquest punt a voluntat. Clar. Però el que està clar, el que estem buscant és millores d'eficiència tècnica. Una cosa que també s'ha apuntat, un tema d'escalabilitat. O sigui, hem de ser capaços d'escalar aquest producte a altres conreus. Pot ser un extensiu, que seria molt més, jo crec, fàcil d'exportar, però tenim d'altres cultius que no ho són tant. Els cultius llenyosos, fruiter, estan afectats moltes vegades per una coberta vegetal brutal, tenim malles de diferents colors, no és que només a més fiquin malles, sinó que vas i la foten de diferent color, no? Que dius, és que això ja és a més a més. Per tant, està molt bé, però com no vagis a la parcel·la i vegis què és el que tens allà, no entendràs per què tens aquesta imatge, d'acord? Per tant, hem d'anar igualment a la parcel·la a veure la tendència, en el cas de la imatge de satèl·lit seran tendències que ens marca en parcel·les que tenen malles o cobertes vegetals ben instaurades. I al final el que estem buscant és un tema de reducció de costos i temps que ja des de fa temps estem treballant en això i ja tenim d'altres eines que ho estan fent, però la idea del MOT, que jo crec que és xulo el nom, vosaltres digueu el que vulgueu, però MOT a mi m'agrada perquè és una bona paraula, mai més ben dit, catalana, és el que està intentant resoldre el MOT. D'acord? I bé, com no, llançar també un cable als companys d'Espascat, dient-los, ostres, no és veritat, potser podríem fer una aplicació mòbil, que és un tema que tenim pendent perquè realment a nivell tècnic ens sigui molt més senzill anar a camp i agafar dades, que les tinguem centralitzades i puguem veure realment quina és la caracterització real d'aquesta imatge de vigor en funció del que nosaltres volem fer. Me sembla que no em deixo res. Però... bueno. Gràcies, Daniel. Alguna pregunta per a ell? Parlaves d'una caracterització de funció, entenc que és NDVI. Aquesta caracterització només serveix per un moment concret, per el dia d'aquella imatge, diguéssim, no? Sí. Com ho extrapoleu això a altres moments de la vegetació? A inicis de vegetació o a floració o maduració? Caracteritzant. I cada vegada...
Siguem realistes, o sigui, al final... Entenc que teniu uns punts de control, no?, en els que aneu visitant periòdicament en funció de Has donat amb el clau, o sigui, la idea és que aquest punt de control el mod sigui capaç de donar-te'l d'una forma més òptima, més ràpida. Nosaltres ara, els controls de maduració, per exemple, els fa l'Àurea, Raimat, quan tardes per fer un punt de maduració amb una parcel·la? Un compromís ara, des del mapa, un compromís, disculpeu. 1.000 hectàrees em vas fora 3 dies per fer tot el mapa. 3 dies. Clar, els que gestioneu moltes parcel·les, el que és evident és que no us podeu passar. Bueno, no us podeu passar. No és que no us ho pugueu passar, però és un temps molt llarg. Llavors, aquest temps tan llarg, el que hem d'intentar és optimitzar-lo. O sigui, no et passis 3 dies. Que realment la màquina sigui, no? Ja que tenim ordenadors, que l'ordinador sigui capaç, entenent què és el que estàs fent, que et doni aquests punts. I Mod intenta resoldre això. Evidentment, millorable, sempre. Jo soc molt crític amb això, ja ho sabeu. Els que em coneixeu, soc molt crític una miqueta amb l'ús de les eines de la digitalització, perquè penso que hem de ser racionals i penso que hem d'anar a poc i hem de ser curosos amb l'ús. Però aquests sistemes, el que està clar és que quan tu tens una imatge nova l'has de caracteritzar. Una altra cosa és que diguis, ostres, jo veig una seguida i veig una evolució on aquestes zones se m'estan, saps? Les vaig veient, se m'estan mantenint. Te podria arribar a acceptar que em diguessis, escolta'm, d'un mes per l'altre, doncs en aquesta zona ja no hi vaig. T'ho podria arribar a acceptar. Perquè et podria dir, bueno, pot ser, no?, que si tu coneixes que allà realment és un tema de sol, doncs si saps que allà tens una baixada d'un vigor per un tema de sol, doncs d'acord. Però cuidado, no?, perquè a vegades posàvem uns exemples al principi de tot de quan explicàvem la teledetecció d'unes puntes d'una parcel·la en rec, no?, que era amb alçada i al costat d'una muntanya, no?, i tothom deia, bueno, doncs clar, és que aquí no tens sol, no?, i llavors el cep no creix tant, o aquí amb alt el rec no t'arriba, doncs creix menys, 30 coses, i al final no. Era una família de conills que es van fotre un fart. Clar, per tant, això, si tu no ho veus, això ho explico sempre, perdoneu, potser els que ja m'heu escoltat, però el que està clar és que has d'anar a la parcel·la, sí o sí has d'anar, has de fer visites. I és veritat, ara de moment no tenim cap altre sistema que no sigui les nostres visites. És que perquè parlaves a nivell de zona, a nivell de Penedès, no? Gran Penedès, de fet. Sí. Clar, quan parles de Gran Penedès estàs parlant de diferents varietats, de diferents altituds. Sí. I la importància de la taxonomia, no?, que pot arribar a tornar boig. Sí. Intentant definir aquesta variable. Sí. Intentar definir aquesta fotografia et pots tornar a l'elo, perquè la zona blava es pot interpretar que són parellades, no? No, és una zona més humida, però és igual. Aquesta l'he posat perquè nosaltres quan tu fas un estudi d'una superfície molt gran, evidentment està molt bé poder tenir moltes dades. Però és un altre concepte diferent, disculpeu, doncs. És el concepte de saturar, és el concepte de saturar els teus valors. O sigui, quan tu satures els valors vol dir que tu agafes els valors més baixos i els valors més alts. I això el que et permet és que la teva escala de valors sigui de la part més baixa real a la part més alta real. Si jo agafo tota la vinya del Penedès o més, perquè realment això està fet tot Catalunya, però és igual. I aquí l'únic és que si no es veu res, no? I llavors faig un zoom per veure només la zona del Penedès perquè es veuen colorets. Però tu quan agafes això, el que a ti t'interessa és la saturació de l'escala de valors. Quan satures aquesta escala, pots afirmar que si jo vull comparar dos xarelos, agafaré només xarelos, però l'escala que jo tinc serà saturada. Si jo agafo aquests dos xarelos, hauré d'agafar dos xarelos en vas, o que ho estan explicant abans, és en vas o en espatllera. I a més, tenen coberta vegetal, coberta o no tenen coberta. M'entens? I no només això, si és un vas o una espatllera, quina formació tenen? Obren com un esprol, estan tancant, pugen alambres?
Vull dir, per tant, cuidado quan fem aquestes coses perquè has de caracteritzar igualment i aquestes lectures seran totalment diferents. Bé, com dius, intentar caracteritzar això a nivell macro és una bogeria, perquè és que aquí hi ha tantes variables que afecten a cada una de les parcel·les que no té sentit. Per tant, o tens un gran coneixement sobre aquestes parcel·les o és difícil fer una caracterització tan macro. No sé si respòs una mica la pregunta. Sí, tinc un dubte referent a la localització dels punts de control, que són els òptims. Està donant una sèrie de punts, o sigui, tu pots triar-ne un, no? Sí. O sigui, qualsevol d'aquests punts té la mateixa representativitat de qualsevol d'altre. No, persones, suposo que et refereixes. Per exemple, sortien diferents punts. Sí, aquí, no? I, o sigui, qualsevol dels verbs és igual de representatiu que els altres verbs. En un principi sí, però com sempre, cuidado. O sigui, aquí el que fa és un càlcul estadístic de tota aquesta zona verda. Per això us dic que és bo bellugar tu, si et convé, obrir o tancar aquesta zona en funció del que tu vulguis fer. Si tu el que vols fer és una dosificació variable d'un compost a final d'any, probablement en funció de la màquina que tu tinguis decidiràs fer 2 zones. Per què? Perquè no tinc una màquina automàtica, per tant serà aplicar més, obrir menys. Bueno, doncs fes 2 zones, no te passis. O no, passaré 2 vegades o no hi passaré. Potser em dius, no, és que aquestes zones no hi passaré, que de fet seria totalment lícit. Per tant, tu bellugaries i decidiries aquests punts de control. Què et diria? Que si realment és una aplicació costosa, de diners, llavors sí que et fiquis més punts. Sí, ho veig. M'entens? Vull dir, al final és... Per exemple, senzill, un tema d'un control de maduració. Apliquem aquesta tecnologia en altres també i al final anem, perquè desconeixem aquesta localització que feu altres, que està molt bé, anem al punt mig de l'NDVI. Clar, potser que no sé si és correcte o igual de representatiu. No sé si tant cal hilar tan fi, no? En aquest cas. Al final, per aquestes per un mostrets de camp, no t'equivocaràs, O sigui, no t'equivocaràs, perdona. No t'equivocaràs. Clar, l'òptim seria fer una densitat de punts d'aquests punts de mijos de NDVI. Això seria més òptim, que al final fa una densitat de punts i llavors jugues amb densitats. Perquè com que estem parlant de zones de 10x10, moltes vegades aquí dintre hi ha una miqueta de tot. És el que dèiem. A Raimat sí que treballem amb 40 o 50 centímetres de resolució, llavors allà sí que tens molts valors, que llavors te facilita una miqueta aquest càlcul sigui molt més precís. Però amb Sentinel o quan tinguem menut, al final això és òptim, o sigui, ho fas bé, o sigui, no és que ho facis malament, sinó que al final potser jo treballaria més amb una densitat, o sigui, que et calculi més una densitat, saps, d'aquests punts. No hi ha diferències significatives, potser, no? Exacte, correcte. Sí. Gràcies. La meva pregunta és, després, quan entre el remolc, vas bé o no vas bé? No responguis, però... Seguim. Perdó.